L'Ajuntament de Tortosa no ha trobat cap empresa que ofereixi un cànon adequat per a la gestió de la zona blava de la ciutat. I s'ha decidit que sigui el propi consistori qui se n'ocupi. Ho aprofitarà per adoptar petites modificacions, una d'elles la reducció de places de pagament a la ciutat. Si fa 2 anys se'n van crear 260 de noves, ara es fa un petit pas enrere i se'n redueixen 73 que coincideixen amb les menys utilitzades. A la ronda d'Oc se n'eliminen 39, al carrer Rosselló 24 i a la ronda de Reus 10. Això deixa un total de 714 places de pagament a la ciutat. En la seva nova gestió, el consistori també ha decidit ampliar fins a les 2 hores el temps màxim d'estacionament i ha acordat que el barri de Ferreries sigui gratuït tots els dissabtes per la tarda. Fins ara, a l'estiu, era de pagament. Amb tot, l'alcalde de Tortosa ha explicat que han intentat externalitzar la gestió de les zones blaves, però que les ofertes que els han arribat eren entre un 30 i un 40% més baixes que en la darrera concessió. Si nosaltres estàvem una concessió a molts anys en un moment econòmic complicat, segurament el cànon que rebria l'Ajuntament seria un cànon reduït. I per tant, aquest cànon reduït, que ara seria raonable, potser d'aquí 2 anys o d'aquí 5 anys, no és raonable, sinó seria un cànon molt prim. L'alcalde de Tortosa també ha assenyalat que s'han desestimat els recursos presentats per 3 grups de l'oposició en relació a la resolució dels contractes de les piscines i la zona blava que estaven adjudicats a la mateixa empresa.